A mi m'ha cridat l'atenció A que a principis del segle XXI, com ja mencionen en el capítol, que ja hi hagués aquesta dicotomia entre Halloween i castanyada. M'ha sorprès. I que hi hagués algú que no tingués ni idea de que existeix el Halloween. Sí. Però el que m'ha sorprès a mi és que la Carbonell Sí. fos team Halloween i no team castanyada. És proamericana. Sí, ja, Clar, aquestes coses. hem de recordar Clar. que és de l'Associació Nacional del Rifle. I a mi el Charlton Heston. Charlton Heston, Charlton és proamericana. Heston, això és veritat. Sí. Aquesta cosa. La pregunta, doncs, és, Oriol, com vau preveure el futur? Quina és la bola de vidre que vau fer servir? No, senzillament el David havia estudiat el COU als Estats Units, perquè és güell, diguéssim. Ah, amigo. I els rics d'aquí a Catalunya envien els fills a estudiar COU als Estats Units. Si no heu estudiat als Estats Units, no sou ningú. El David Hi ha algú a aquesta plaça? Em sembla que no hi ha ningú, tu. I aleshores, ell havia adquirit, diguéssim, la cultura nord-americana com a pròpia i per tant defensa això.